veritat? Sembla una obra de teatre. Sí, i què t'has comentat a la classe? D'acord. Vinga, anem. Classe. Podries fer una obra de teatre del país de l'Olivia que diu el país de les 100 paraules de la Marta Mata? No em sembla molt bona pensada. Seria molt xulo fer una obra de teatre. Doncs no ho sé. No creieu que seria molt treball? I on farem l'obra? Ens sortiria d'allò més bé. Sí, és molt bona capacitat. És com la reunió. Hem de fer les disfresses. Lo de las disfresas está bien, pero el programa para estudiar los personajes. Però mira, sembla que no. És una obra cosa. Vinga, anem a muntar-ho per resumir. La mà vol fer l'obra. I set, classe, podem fer l'obra. En aquest país la gent estava d'allò més contenta. Minion! Què és un Minion? Vivien en un poble, ni petit ni gran. I tots es coneixien. Si algun dia dos es barallaven, els altres es descompartien. Si un es posava malalt, els veïns s'encarregaven de donar-li les medicines i de tenir-li la casa ben endreçada. Si un havia de marxar, els amics l'ajudaven a fer les maletes i quan tornaven l'anaven a rebre. En una paraula, s'estimaven i tot els anava bé. Primerament, no hi feia ni massa calor ni massa fred. No calia que patissin per tenir estufes ni neveres, ni abrics de pells ni ulleres de sol. Després, era un país ni massa sec ni massa humit. Plovia just el que calia perquè les plantes i els arbres dels conreus donessin els fruits més bons i també perquè els nens es poguessin posar l'impermeable i les botes una vegada de tant en tant. Good night, Kathy. See you tomorrow. Good night, darling. Take care of that truck. You're a big singing star now, remember? This California dew is just a little heavier than usual tonight. Really? From where I stand, the sun is shining all over the place. Singing in the rain, what a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above, and the sun's in my heart, and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase everyone from the place.
ens ho repartien tot ben repartits. Els donava tot el que calia per a mantenir-se. Així doncs, no havia ni rics ni pobres, ni ganduls, ni atrafegats, ni avars, ni lladres. De més a més tenien un gran menjador, on dinaven plegats després de treballar la terra i on sopaven cada vespre. El menjar era d'allò més bo, perquè com que a la cuina treballaven els millors cuiners i les millors cuineres del poble, mai no els quedava ni cru ni cremat, ni dolç ni salat. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. Everybody in the class, so come on, let's ride to the liquor store around the corner. The boy said he wants some gin and juice, but I really don't wanna. Feel good like I had last week. I must stay just talking to you. I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? Really bad, you my lord. To me, flirting is just like a sport. Every day and night, it's all good, man. You know, Billy's in the trumpet. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a little bit of Jessica, here I am, a little bit of you makes me your man. També arribaven al secretari, que combinava totes les coses, que no juguessin davant de la casa d'un malalt, que a les reunions parlessin tots l'un darrere l'altre. I sabeu què era el que no els calia? Doncs paraules. No sabien dir ni massa ni poc, ni calor ni fred, ni ric ni pobre, ni estufa ni nevera, ni... Bé, el cas és que en aquell país vivien feliços, que cada dia, cada setmana i cada any tots sabien el que havien de fer i de dir, llevat quan els nens preguntaven «I què més? Però tenia importància això?» Doncs vet aquí que una vegada al País de les 100 Paraules va haver-hi un cas d'aquells que passen una vegada cada 100 anys o potser cada 1000, el dia de triar secretari per a l'any següent. El primer tenia la més bona vista de tot el poble i més bona oïda. Ell ho veia i ho sentia tot, encara que fos de lluny. I esclar, això és molt important per poder dir on són més madures les peres que cal collir o quan és que no es pot fer soroll. I quina és la cançó més bonica? L'anomenaven Bull Viu. El segon l'anomenaven Traçut, i amb bona fe que ho era. Ell sabia fer els estels més voladors i calcular exactament el temps que calia coure la pasta fullada i fer les sumes i multiplicacions més complicades. Em penso que en aquell país no havien de restar ni dividir mai, però potser m'equivoco. Qui no s'equivocava mai era el Traçut. I el tercer sí que era un cas ben especial. Amb les 100 paraules que tenien, o potser 101, sabia fer les cançons més boniques i parlava molt clar a les reunions i feia més barrila a l'hora de sopar. I quan sortia al teatre no sé pas com s'ho feia per tenir tots els seus amics amb la boca oberta. I quan els nens preguntaven «I què més?», I què més? es quedava amb una cara com si busqués la resposta. Potser sí que era important. Ell s'havia inventat una paraula, el seu nom,
Una paraula tota estranya, però com que les lletres eren senzilles, al final la gent del poble, començant pels nens, l'havien apresa i tots l'anomenaven poeta, encara que no sabien què volia dir. Poeta! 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 Bé, què us sembla? Si ara no sabéssiu quin és el primer, ni el segon, ni el tercer, quin escolliríeu? Esclar, que els contes sempre guanya el tercer, però aquest conte és diferent de tots els altres. Ja ho veieu. No havíeu llegit mai cap en un país de 100 paraules? Doncs penseu, quin seria el millor secretari i ja veureu que no us quedareu tranquils. Sabeu que van decidir que aquell any continuaria fent de secretari el mateix que ja tenia. I mentrestant, l'Ull Viu, el Traçut i el Poeta anirien a fer remot. El que tornés amb les millors coses per al poble, aquell seria el secretari. I així ho van fer. Vet aquí que el Poeta, el Traçut i l'Ull Viu van marxar i tot el poble es va anar a apunyadar fins a la riera. Finalment va arribar el dia de la tornada. L'Ull Viu venia al davant amb un carro carregat fins a les baranes. Després venia el Traçut, dins la seva caseta amb drogues, i caminava sola. I després venia el Poeta, amb les mans a la butxaca. Així van anar caminant fins a la plaça de dalt del Mirador. Però veureu que així que van començar a descarregar, per posar cada cosa al seu lloc, no es van entendre. El Poeta, que venia amb les mans a la butxaca, s'ho mirava sense dir res, però feia una cara que al nen més petit del poble se li va acostar i li va dir: «Fes-me riure a mi també». I la gent gran, tota amullada, li deia també: «I tu, no portes res? No portes una cosa per petita que sigui, però que sapiguem què és i com va?» Ja ho crec, va dir el Poeta. Us porto moltes i moltes coses. Si petites o grans, no ho sé, ja ho direu vosaltres. Però que heu de saber què són i com van. Mireu, veieu aquesta pedra tan fina que us ha portat l'Ull Viu? Doncs es diu marbre i serveix per a fer les cases més boniques i no es planta l'or, sinó que es porta al magatzem del Paleta fins que cal. Veieu? Veieu aquesta caseta amb rodes que ha portat el Traçut? Es diu auto i serveix per a portar les coses i les persones més de pressa, d'un lloc a l'altre, i s'engega amb aquesta maneta, i gira amb aquest volant, i avisa amb aquesta botzina, i... I així el Poeta va anar explicant què eren i com servien cada una de les coses que havien portat els seus companys. El Poeta ha guanyat! El Poeta ha guanyat! El Poeta ha guanyat! Deia tothom. Ell ens ha portat el més important. Ell ens ha portat i no sabíem com dir-ho. Que sigui ell el nostre secretari. Silenci! Va dir el Poeta. Era una paraula nova, però tots la van entendre i van callar. És veritat que jo sé portar les paraules i que les paraules serveixen per molt, per viure i ser feliç. Perquè un nom per a cada cosa i a cada cosa el seu nom. Hi ha paraules per a unes coses molt importants i que no es veuen. Apunteu-vos amb el nom. Hi ha paraules per a les idees. Idees! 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 Jo he tingut una nova idea, que aquest any no signem només un secretari, sinó 3. L'Ull Viu, el Traçut i jo. Aquest any i sempre! Visca! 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 Nosaltres, ben mirat, no som més que paraules. Ordenada, si voleu, amb el Viu Arquitectura. Contra el vent i la llum. Contra els cataclismes. En fi, contra els fenòmens externs i les internes rutes angoixoses. Ens rodrem de paraules. I alguna vegada buidem en ella. Així en els mots elementals de la infantesa. O a les acurades oracions. Dedicades a Joan, la terna bellesa femenina. O encara en les darreres classes.
del discurs de la vida. Tots, si ho mireu bé, convergeixen en nosaltres. Perquè ho anem assimilant. Perquè ho puguem convertir en paraules i parlir en el temps. El temps que no és res més que un gran bosc de paraules i nosaltres som els pobladors d'aquest bosc. I més d'un cop ens hem reconegut en alguna antiquíssima cosa. Com la reproducció estrafeta, una pintura antiga. I un tractat ideològic. Com aquell que desconeix la ciutat que visita. Però la nostra missió és parlar. Donar llum de paraules a les coses inconcretes. Elevar-les a la llum amb els braços de l'expressió viva perquè triomfem en ell. Tot això, esclar, sense viure massa prop de les coses. Ningú no podrà negar que la tasca és feixuga, ni que el Martí pot. Crescendo